que volíem presentar en aquest acte era el material de campanya que utilitzarem l'EGERC pel referèndum que es durà a llei del 25 d'abril sobre la independència de Catalunya. Som conscients que serà un referèndum complicat i el principal enemic serà l'abstenció, però malgrat tot des de l'EGERC estem molt il·lusionats amb aquest projecte. Des de l'EGERC plantegem aquest referèndum com una clara reivindicació pel dret més bàsic de tots, el dret a decidir. El dret a decidir des de les petites coses que ens afecten dia a dia fins a les coses més ingents com és quin ha de ser el nostre país. És per això que vull aprofitar aquest acte per animar a totes les formacions polítiques, a que s'impliquin en aquest referèndum i que reclamin i que lluitin i que defensin l'opció que considerin més vàlida, tant sigui el vot afirmatiu com el negatiu, el vot en blanc, però que sobretot que siguin democràtics i que defensin el vot. Des de l'EGERC el material que utilitzarem per a aquesta campanya, en primer lloc hi ha aquests díptics que hem fet conjuntament amb els companys d'Esquerra, que s'han utilitzat de forma genèrica tant als referèndums que es va fer a diferents pobles de Catalunya el 12 i el 13 de desembre com els que es farà el 28 de febrer i el 25 d'abril com és el cas de Lleida. A més, com a material propi de l'EGERC tenim els cartells que aguanten els companys i adhesius el seu missatge és prou clar, sí a la independència, i els colors també venen a reivindicar que la nostra quimera no és únicament un estat català lliure, sinó un estat català lliure i social. A més, també des de la secció del local de Lleida hem imprès aquests tríptics en els que es planteja un decàleg amb arguments per votar a favor de la consulta que es realitzarà aquest 25 d'abril. A més, l'EGERC realitzarem diferents actes que seran com nosaltres els sabem fer millor, que són actes de carrer, actes al carrer al costat de la gent. Finalment també volíem presentar el vídeo que l'EGERC hem preparat especialment per a aquesta campanya, que si us sembla el Marc el pot ficar. Que és molt bonic. Avui a mi ens han dit que el jovent d'avui en dia no tenim futur, ni esperances ni il·lusions. Ens han dit que no creiem en res, que no somiàvem en res, que no construïríem res. Saps que jo sempre he pensat que és fals. Que sempre he cregut que tenim dret a somiar amb una societat més justa. Amb la nostra emancipació com a joves. Amb el dret a l'habitatge. Amb una educació pública, laica i de qualitat. No ser discriminats per la nostra gènere, per la nostra llengua o per les nostres opcions sexuals. Ara podem fer-nos amb l'eina que ens permetrà vestir aquests segons.